una de les pel·lícules de la meva vida és Sex, Lies and Videotapes, la primera pel·li de Steven Soderbergh. Perquè va ser el primer cop que vaig estar al cine i vaig al·lucinar de que m'estaven parlant a mi, saps? Aquesta cosa que té al·lucinant, no? El cinema quan connecta i quan entres en el seu món. Graham, do you pay taxes? You pay taxes? Yeah, I pay taxes. What do you mean? Yeah. You don't pay taxes. You're a liar. I'm not a liar. Liars are the second lowest form of human being on the planet. What's the first? Lawyers. Oh, that's you, Bonnie. A més, una pel·lícula rodada amb molt pocs mitjans, amb quatre personatges. El personatge d'ella, vaig empatitzar molt amb la protagonista. Bueno, una pura qüestió de sintonia i de moment vital, no? També llavors era molt joveneta, tenia 18 anys o 19, i aquesta cosa de dir, una pel·li tan senzilla que va guanyar la Palma d'Or de Cannes, no? Bueno, i vaig seguir molt la pel·li, vaig comprar el guió en anglès, i va ser també una mica la pel·li que em va fer el clic de dir, i això del cinema, per què no ens ho plantegem, no? Perquè vaig veure que es podia arribar molt lluny amb molt pocs mitjans, no? My first sexual experience or the first time I had intercourse? First sexual experience. I was eight. Realment és una pel·lícula molt senzilla de producció, però crec que és molt el tipus, de fet és molt el tipus de cinema que em va inspirar per fer Lo mejor de mí, no? És a dir, que era com el meu referent, un dels meus referents, de dir, amb pocs mitjans, amb molt poques loques, amb pocs personatges, es pot arribar molt lluny, no? I era una mica la meva pretensió el que vaig intentant. Is the sex satisfying? I don't know. I don't know. I don't know what you mean. Do you have orgasms? I don't think so. I mean, I guess it's I'm not sure that I've never had one. Quan ella se n'adona que el seu marit li està sent infidel i va veure l'home per la qual se sent atreta, però que no sap molt bé com gestionar, i ell es gravava vídeos i gravava a dones parlant sobre temes relacionats amb el sexe i la masturbació. I no sé. Llavors, en aquest moment, ella agafa la càmera i el comença a gravar amb ell i el posa amb ell contra les cordes, no? Comença a qüestionar. Everybody that walks in that door becomes part of your problem. Anybody that comes in contact with you. I didn't want to be part of your problem, but I am. I'm leaving my husband. And maybe I would have anyway, but the fact is that I'm doing it now. And part of it is because of you.